Sí. I el Miquel Martí Pol. Sí. Amb el seu habitual to proper, el polític i escriptor Ignasi Riera recordava antigues visites i compartia anècdotes a la llibreria Els Nous Rals. Visitava Viladecans per fer entrega d'una quarantena d'exemplars de les seves obres, moltes d'elles fora de catàleg o difícils de trobar, que la llibreria cedirà a través d'un sistema de préstec home, és un enriquiment per a tothom i, i el fet de poder disposar dels llibres de l'Ignasi Riera aquí a disposició de tots els ciutadans de Viladecans perquè els puguin consultar, fins i tot endur-se a casa i que ens els retornin, clar, perquè puguin, puguin anar corrent per la ciutat està molt bé. La relació de Riera amb la comarca del Baix Llobregat sempre ha estat propera i tot i que actualment té fixada la seva residència a Madrid, ha volgut donar suport a la reobertura de la clàssica llibreria de Viladecans. En aquests moments a mi m'entusiasma que en un moment de crisi, quan estan tancant les grans llibreries o s'estan convertint en racons de multinacionals de la llibreria o llibreries de supermercats o de grans àrees comercials, que algú tingui, anava a dir, el coratge de fer una llibreria és una cosa que m'apassiona i m'entusiasma. Riera va rebre el Premi Andròmina de Narrativa per Honorable Mister R i el Premi Ramon Llull de Novel·la per El rellotge del pont d'Esplugues.